Qui vol començar? Ja, no sé si algú de vosaltres té interès. Potser Raquel Jorge? Vinga, va. Que és la que ve de més lluny. Bé, de més, ara estic a València, la veritat, perquè per la Ah, pandèmia, molt bé. però sí, no, no, no n'hi hauria tanta jo. Bé, bon dia a tots i a totes. Què tal esteu? Bé, la veritat que primer de tot agrair a la Facultat de Dret, a Òscar Barbera i a la resta de l'equip per la invitació. Personalment he de dir que em fa molta il·lusió participar avui perquè recordo fa uns anys quan jo estava a l'altra banda, a l'altre costat, escoltant altres perfils, altres persones i sempre és d'agrair, no, que te tinguin en compte per aquest tipus d'events, no? Una vegada ja t'estàs encaminant dins de la branca més professional. Bé, jo primer de tot contar-vos que vaig estudiar el doble grau de Sociologia i Ciències Polítiques i la veritat que, com sé que aquesta sessió està més vinculada a una qüestió més de vivències, no? Si no m'equivoque, Òscar, doncs quan jo vaig començar la carrera realment el meu interès principal eren les organitzacions internacionals, no? Tot el món de la diplomàcia, de règims internacionals, de drets humans, etc. I després, a tercer de carrera, me'n vaig anar d'Erasmus a París durant un curs complet i allí me vaig donar compte d'una cosa que me va sorprendre molt, que és que gent de segon i tercer de carrera jo estava fent pràctiques. I a mi per això a mi me va xocar molt. I el cas és que quan vaig tornar a València me vaig apuntar directament a ser becària de pràctiques durant un any sencer al Comitè Espanyol d'ACNUR a València, que de fet té oficina a la Facultat de Dret. I la veritat que això va ser la meva primera experiència professional. I el que me va donar, sobretot, va ser una visió molt aplicada de les limitacions i les oportunitats que al treballar dins d'una organització hi ha, no? Perquè moltes vegades el que està publicitat cap a fora doncs no és el mateix, no? Que corre dins de les organitzacions. I això el que em va permetre molt va ser activar-me, no? Ficar-me un coet i dir, val, aleshores n'hi ha que treballar, n'hi ha que ser una persona proactiva. Sí que considero que sempre he sigut proactiva, però dic proactiva a nivell de ser ràpida, de ser àvida, no? I a partir d'ahí ja comencé a ficar-me en diverses pràctiques. També vaig estar fent pràctiques al Cano al seu moment. Vaig també fer pràctiques a l'estiu en una organització de Nova York en remot i això significa que si a la meva època ja les pràctiques en remot se podien fer en remot, ara amb la pandèmia vos aconsello i vos animo molt a cercar pràctiques, fins i tot ara encara que estigueu en segon o tercer de carrera o quart, a buscar pràctiques perquè moltes ara mateix se van a poder fer en remot i de fet jo crec que se va convertir prou en la nova normalitat, no? Per tant, aprofiteu això per a postular on vulgueu. A Amnistia Internacional en Londres, a Nacions Unides en Ginebra, a Madrid en el Consejo de Estado, el que siga. Per tant, jo vos animo a mirar-ho perquè ara hi ha moltes opcions en remot. I després, a partir d'ahir ja, el meu interès professional va començar a virar un poc. També vaig estar fent la beca de col·laboració l'últim any a la facultat, al Departament de Dret Internacional Públic, una opció a la qual us recomano moltíssim perquè primer estàs al departament i també t'ajuda a entendre si realment t'agrada la branca acadèmica o no, o si t'agrada la branca acadèmica per a donar-li una vessant més pràctica, no? Com podria ser el món dels think tanks, que és investigació, però aplicada. O a lo millor simplement te dona a entendre que vols fer un doctorat o que no t'agrada. Totes les opcions són legítimes i plausibles. Aleshores, jo vaig fer la beca de col·laboració i allà vaig començar un poc a canviar la via més dels meus interessos professionals i vaig començar a interessar-me pel tema de les tecnologies, pel tema de la seguretat i la defensa. I al final jo crec que a la vida, ja no només a nivell professional, sinó també a nivell personal, n'hi ha que ser una persona oberta de mires i n'hi ha que sempre acceptar els canvis i adaptar-te als interessos que te van venint i que potser realment no hagueres esperat en altres circumstàncies. Per tant, a mi em va passar això. Me vaig començar a interessar per un tema que la veritat no imaginava que m'agradaria mai, que era el tema de la tecnologia. I ara, en canvi, és el tema que més m'agrada. Estic treballant d'això i la gent, de fet, crida. O sigui, i és un tema que m'apassiona a nivell professional i també personal. Per tant, bé, el que volia comentar-vos és que després d'acabar aquesta carrera, el doble grau en Sociologia i Ciències Polítiques, me'n vaig anar a Madrid a fer un màster a l'Autònoma, que és de Relacions Internacionals i Estudis Africans, i mentrestant havia demanat la beca Fulbright. I la veritat que jo sempre dic, i encara ho dic que per sorpresa, me va donar la beca Fulbright perquè és una beca molt difícil d'aconseguir, i no ho dic perquè la tinga, sinó perquè realment hi ha vegades que tots tenim, no?, aquest síndrome de per què me l'han donat a mi, no? Però després te dones compte que
A l'hora de postular aquestes beques internacionals, que també suposa que és l'interès de la gent que potser ara mateix està escoltant el que estic dient, el com aconseguir aquestes beques internacionals per anar-te'n fora a fer un màster a l'estranger, n'hi ha una clau molt important. Bé, n'hi ha dos pilars importants que sempre parlo amb la gent que potser me crida per a demanar-me consell sobre aquest tema. El primer és que siguis una persona activa, és a dir, no fa falta que hagis estat en els millors llocs fent pràctiques, no és necessari. El que has de demostrar és que tu el que has fet ho has fet d'una forma bona i que tens unes cartes de recomanació amb persones que realment coneixen el que has fet. No fa falta tindre a la persona de màxim nivell, n'ha que tindre a la persona que realment te coneix. És a dir, ahir el que demostres és que eres una persona activa i que sempre has volgut estar involucrada. I si pel que siga, a l'hora de fer pràctiques, no pots anar-te'n perquè no tens els diners o perquè se t'acaba la beca Erasmus per a fer pràctiques o perquè simplement les teves circumstàncies personals no t'ho permeten, t'ho recomano, una, aprofitar el moment actual per a fer pràctiques a distància i, segon, ficar-te en voluntariats, sempre i quan tinguis el temps pressuposat. O si no, fins i tot, si no teniu el temps per anar-vos un cap de setmana a fer un voluntariat o fer-ho per les vesprades entre setmana, vos anime a apuntar-vos a tota aquesta xarxa grandíssima que n'hi ha d'associacions d'estudiants que ara publiquen moltíssimes publicacions i de les quals vosaltres podeu participar i podeu publicar. I això és una cosa que la podeu fer des de casa, li dediqueu el temps que necessiteu i ja teniu un poquet més a la vostra experiència professional, al vostre currículum. Per tant, sempre n'hi ha mecanismes, ja depèn de l'interès o de l'ímpetu de cada persona segons la branca. I el segon pilar per a aquest tipus de beques internacionals, com és la beca Fulbright o com també podria ser la beca La Caixa, que també és molt bona, és ser humil. I per què dic això? La humilitat és molt important i perquè tu pots saber molt, però hi ha formes d'expressar que saps molt i també d'expressar que tens el que diuen la beca Fulbright, el liderazgo, no? Que se diu. Molts companys de la meva promoció tenen liderazgo molt MBA, hi ha gent que té lideratge molt social i tots, en canvi, tenen lideratge en les seves pròpies ganes de fer coses. Per tant, hi ha que ser humil, hi ha que ser clar i dir realment el que saps, el que penses i el que no vols, que això és molt important, però sobretot hi ha que ser humil. Almenys a mi la humilitat és sempre una cosa que m'ha vingut de família, perquè vinc d'una família humil, però és una cosa que sempre s'ha de tindre en ment, fins i tot quan ja comences a lo millor a ascendre professionalment o a estar al voltant de persones a lo millor d'un origen social més elevat, no? Sempre hi ha que tindre la humilitat com a principi i final. Per tant, si alguna persona volguera contactar-me per a preguntes més específiques de la beca Fulbright, jo vos anime i ahí el que podríem... Bé, no us ha preferit no compartir el meu correu electrònic, però si voleu el que podeu fer és, si teniu LinkedIn, amb el mateix nom que tinc així ara mateix, m'escrigueu i jo 100% disposta a fer-ho, perquè de la mateixa manera que en el seu moment jo vaig contactar a gent que tenia la beca Fulbright, ara faig el mateix amb la resta. I per tant, això, a nivell de vivència, jo vos recomano ser adaptatius, anar als llocs que realment t'agraden, no fa falta que siguin els llocs més importants, sempre i quan siguis una persona amb ganes i tot. Després, si no teniu la capacitat econòmica per anar-vos a altre lloc, podeu ficar-vos en internet, en associacions d'estudiants i publicar, fer voluntariats online de Nacions Unides. N'hi ha moltíssimes opcions ara mateix online. I el tercer o quart pilar, ja no recordo quin era, és ser humil. I ser clar i anar amb honestitat, perquè sempre que vas amb honestitat, la gent que realment te valora pel que eres, que és al final el que val, se va donar compte. I amb això acabe i moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Li dono la paraula potser a Idoia Reaza. Bé, doncs jo també, abans de començar, donar les gràcies a tot l'equip que ha organitzat, tant des del Fòrum d'Ocupació com des de la Facultat de Dret, perquè jo crec que realment, també un poc com comentava la companya Raquel, és una experiència molt bona poder contribuir, poder aportar i poder compartir, sobretot coneixement. Jo considero, abans de començar a contar-vos un poc la meva experiència, considero que el més important a l'hora d'eixir al mercat laboral i sobretot també a l'hora de desenvolupar-vos com a professionals és el compartir coneixement i el tindre sempre, mantindre aquests contactes que heu fet, aquestes amistats que heu fet durant el grau i poder retroalimentar-vos.
Bé, jo començo ja. M'agradaria realment que aquesta jornada pogués haver estat presencial i poder veure-vos, perquè la veritat és un poc així, un poc fred estar parlant d'una càmera, però bueno, espero que en un futur puguem trobar-nos i, si no, tindre altres vies on poder relacionar-nos i poder continuar aprenent uns dels altres. Bé, doncs jo soc graduada en Ciències Polítiques, també per esta casa. En el meu cas, la meva promoció és 2013-2017 i més enllà d'això vaig fer un màster, només acabar el grau en Santiago de Compostela, la universitat. El màster era de màrqueting, consultoria i comunicació política. La veritat que en principi va ser un poc este moment, no, d'acabar el grau i dir no sé molt bé què vull, però vull fer un màster, m'agrada la comunicació política, vaig anar. Va ser molt bona experiència. Jo vos recomano siga on siga Isir de l'àrea de confort, per així dir-ho. I bueno, després d'aquest màster, que de fet l'he conclòs, el segon màster l'he conclòs ara fa un mes, vaig fer un màster en anàlisi política per la UOC. A totes aquelles persones que tinguin ganes o que els agradi l'anàlisi política, és un màster que vos recomano. I bueno, la meva experiència professional, jo crec que com a tots, no? Va començar en les pràctiques curriculars del grau. Jo vaig fer les pràctiques el 2017 al gabinet del conseller d'Educació. I bé, doncs ahir vaig descobrir un poc les coses bones i les coses roïnes de l'activitat parlamentària i sobretot de la comunicació més enfocada a nivell institucional. Per una banda, me va servir també per a decidir que volia anar a Santiago i per altra banda també me va servir per a decidir que hi havia coses de la comunicació política que no m'agradaven, no? Per així a dir-ho. Posteriorment, a tot això, quan acabi el màster en Santiago de Compostela, vaig començar a treballar com a assessora adjunta, per així dir-ho, de l'assessor parlamentari de compromís al grup mixt del Senat. Realment érem un grup molt xicotet perquè teníem un parell de diputats i aleshores realment la feina era molt fàcil i em va permetre també en tot aquest temps aprendre moltes coses, no? I desenvolupar-me més enllà de la feina estricta del que requeria la meva persona dins del grup mixt. Sobretot també coneixes, no? Com és una institució com el Senat per dins. És una qüestió per a mi meravellosa i molt, molt apassional. De fet, vos recomano que si teniu opció, invertiu uns mesos de la vostra vida en una institució gran, com pot ser el Congrés o el Senat, en aquest cas a nivell de l'Estat espanyol. I bueno, pues, després d'aquesta experiència de 6 mesos en el Senat, vaig començar a fer anàlisi de dades. Ja veieu un poc el meu perfil, va anar un poc ahí canviant, no? Sempre m'he mogut molt dins de l'àmbit estrictament polític, perquè a mi m'agrada i m'apassiona molt, també a nivell personal, però un poc movent-me en diferents àmbits. Vaig començar a fer anàlisi de dades en les campanyes, bueno, la campanya local, municipal de València Ciutat i en la campanya autonòmica de 2019. La meva feina fonamentalment era agafar enquestes que s'havien fet amb empreses externes, analitzar dades i fer un poc el que seria el disseny briefing per a la campanya electoral i després poder extraure molt bé quins serien els nostres grups objectius. En aquest cas també farem un poc de territorialitat. I bueno, quan acaba la campanya electoral, molt bé, sense saber molt bé què fer, perquè clar, també és cert que estàs un poc en aquesta situació, no? De dir, vale, he fet ja algunes coses, però no sé molt bé encara cap on me vull enfocar. Aleshores, vaig decidir emprendre el camí del màster en anàlisi política que us comentava abans i que m'ha ocupat un parell d'anys i mig, perquè sí que és cert que he compaginat amb altres coses. I en tot aquest període que comença a fer el màster, comença a aplicar amb documentació i a les beques professionals de la Generalitat, que també és una qüestió que vos recomano molt, perquè realment són molt assumibles a l'hora de poder compaginar inclús amb oposicions, o amb un doctorat o amb qualsevol d'altres estudis. S'aprèn realment des de l'administració per dins, estan remunerades, que jo crec que és una qüestió que és important remarcar també, i el que vos comento, vos dona un poc aquesta experiència, no? I aquest llançament cap al món laboral i professional. I bé, doncs en esta beca professional jo havia aplicat a diverses, tant a la Conselleria de Transparència, a la de Sanitat, tot en àrees de ciència política, i no havia tingut sort, com passa moltes voltes, no? Tot això ja no és tant quants mèrits tens tu, sinó quants mèrits tenen la resta que se presenten. I això és molt important perquè moltes voltes
vos podeu afluixar, no?, en el camí. Dir, és que no aconseguís que entrar res ja, però és que potser estàs competint, tens 22 anys i competeixes amb gent de 30, que òbviament per una qüestió generacional és complicat que pugues quedar en primera o segona posició. Però bé, en aquest trànsit vaig aconseguir accedir i el destí me va tornar de nou al gabinet del conseller d'Educació amb una beca professional de la Generalitat, on vaig estar fins a març del 2020, quan vaig començar a treballar un poc en l'entitat que avui me porta així a contar-vos. Jo soc tècnica de projectes actualment en Fundació Nexe. Fundació Nexe, suposo que alguns la coneixereu, de fet, per així tindrem els estudiants que tenim en pràctiques en White també. Som una entitat que també acollim estudiants en pràctiques, tant en curriculars com en extracurriculars. I bé, més enllà de lo que puguen ser les tasques d'un tècnic o una tècnica de projectes, com sempre sol passar en una entitat més humil com la nostra, el tècnic de projectes o la tècnica de projectes ens encarreguen de tot, no? Vull dir, seria més bé una gestió completa de l'entitat. Jo vos recomano molt, la veritat, l'entrada en el tercer sector a treballar, si vos agrada i si vos apassiona. Crec que és un espai en expansió, i sobretot un espai en expansió per a l'entrada de politòlegs, sociòlegs i altres perfils de ciències socials. Vull dir, al final, jo ara mateix porto pràcticament un any treballant en Fundació Nexe i molts dels contactes que he pogut fer amb altres entitats me trobo a molts politòlegs i a molts sociòlegs treballant en estos perfils. Crec que és un bon punt. Les tasques que podeu desenvolupar o que podrien anar adherides, com vos dic, dependrà molt de si és una entitat més gran o és una entitat més xicoteta. Al final passarà com tot, no? En una entitat gran, un tècnic de projectes s'encarregarà més de fer aquest seguiment, no?, dels projectes, tant de la seva redacció com de la seva implementació, el seguiment, l'avaluació, la justificació, un poc el control i la supervisió també de pressupostos. En el cas d'una entitat més humil, la gestió de projectes és, el que vos deia, una gestió total i completa de l'entitat. I és la veritat que és molt, molt bé. Més enllà d'això, jo vos recomano que busqueu sempre, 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 sempre busqueu coses per a dedicar-vos que vos agraden. Perquè al final serà el vostre treball on invertireu les majors hores de la vostra vida els pròxims anys. I treballar en una cosa que no vos agrada simplement perquè tingui sida, jo crec que no és la solució. Sé que els moments són difícils, vull dir, són difícils per a tots. I les nostres generacions anem a arrastrar greus problemes per a inserir-nos en el mercat laboral. Però al final, el que vos comento, buscar aquestes noves oportunitats i sobretot també pensar-vos, vosaltres mateixos, què voleu ser i on voleu estar i què vos apassiona i com voleu contribuir també a una societat millor, no?, des de les vostres futures posicions. I bueno, més enllà d'això, però no allargar-me molt més i deixar també pas als companys i companyes, jo després en el torn de preguntes i més tard, qui vulga el meu correu electrònic o el que siga, jo contacteu amb Òscar i vos el passa i podem aprofundir en qualsevol aspecte, tant si voleu que vos conte els màsters que he fet i vos recomani o vos doni alguna informació, com la meva experiència professional i laboral, dir-vos que també és molt important i en això compartisc amb el que ha dit Raquel, el voluntariat. Jo he estat fent voluntariat pràcticament des de tercer de l'ESO. Vaig començar en corresponsals juvenils del meu poble, no? I després sempre estava fent algunes coses o altres. Ara mateix forme part de la comarca científica, que suposo que molts i moltes de vosaltres coneixereu, ens podeu buscar per xarxes. I en aquest cas fem moltes coses. De fet, la Júlia, que després parlarà també, forma part de la comarca científica. I volem també comentar-vos-ho perquè jo crec que també és un punt on ens podem trobar, molts politòlegs i moltes politòlogues. Més enllà d'això, també comentar-vos, així molt resumidament, que també pot aprofundir després Júlia i si no Òscar vos pot donar més informació, actualment també forme part de la candidatura per a presidir el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de la Comunitat Valenciana. En aquest punt vull incidir, més enllà de que forme part o no de la candidatura, vull incidir com a col·lega de professió vostra. Crec que és un bon moment per a que vos col·legieu i per a que puguem ser forts i fortes en dotar de dignitat també a la nostra professió, que en molts casos o és desconeguda o no és tan valorada com jo considero que hauria ser. I bé, bueno, jo per la meva part no vaig a enrotllar-me més, comentant després en el torn de preguntes si voleu qualsevol cosa o més tard amb el meu contacte estic disponible per al que vulgueu. Moltes gràcies.
i espero que ens puguem trobar en un futur presencialment i que això no s'allargui molt més. Moltes gràcies, Idoia. Soc Julia Sánchez, tinc 29 anys i soc de Vilamarxant, Camp de Túria. Per a les persones que viviu fora de la universitat, sabeu, o sigui, fora de la ciutat de València, no? Sabeu que el fet de viure en territoris més rurals o més allunyats de la ciutat és un rotllo a nivell d'estudis, no? I també a nivell d'oportunitats laborals, com veureu, no? Dormim menys, fem més carretera o més transport públic i vivim més esgotades per això. Però bé, vaig entrar a la universitat l'any 2009 i vaig estudiar la doble llicenciatura de Sociologia i Ciències Polítiques. Soc de l'última promoció de llicenciatura i l'any 2009 fou com l'any més productiu de la meva vida, perquè entré a la universitat, em tragui el carnet de cotxe, em tragui el superior de valencià, em tragui el B1 d'anglès i parí. Després d'això em vaig passar 5 anys estudiant en la universitat non-stop, perquè les persones que heu fet la doble, o almenys així era, no? Teníem per el matí una cosa i per la vesprada una altra. Aleshores era viure en la universitat tot el dia, sense descans, però el propi mercat laboral te demana una sèrie de coses que no pots aconseguir perquè no tenen l'oportunitat i ja sabeu, això de te demanen experiència però no la tens perquè acabes d'estudiar i si no te la donen mai ja l'aconseguixes, no? I bé, bueno, una cosa que no vos he contat és que a banda de ser de poble, jo soc una família normaleta, humil. Aleshores, no vaig fer cap d'aquestes beques d'anar-se'n fora, no les vaig poder fer. Aleshores, el meu currículum acadèmic és com normalet, no? Vaig acabar, vaig buscar feina, no la vaig trobar i com que volia ingressos per a viure o per a poder seguir estudiant, vaig tindre l'oportunitat de treballar durant un estiu en comerç internacional perquè parlava un poc d'anglès i això em va servir per estalviar, no? Després vaig trobar la meva primera oportunitat com a tècnic de projectes en una associació de consumidors i consumidores perquè, bé, jo sempre he estat prou vinculada, no?, a tot el que són els moviments socials i la societat civil i sempre m'ha mogut molt tota aquesta qüestió de les desigualtats. I aleshores jo entenia que el meu camp era aquest, no? No era l'empresa privada, l'administració pública sempre m'ha semblat un poc lenta en el que són les seues dinàmiques. Després ho podrem compartir o potser vosaltres ho descobriu en el futur, no? I a banda ens té com un poc oblidats i oblidades. Després tornarem a això, no? Aleshores, ja les meves pràctiques extracurriculars de la universitat les vaig fer en el tercer sector i quan vaig començar a buscar feina fou per ahir. Estigui com a tècnic de projectes una temporada, un poc precari, no?, perquè eren això de 3 mesos i després, si pot ser, te renovem 3 mesos més perquè treballàvem per projectes i a lo que li donava el projecte. Però, bueno, estigui 2 o 3 temporades amb ells i després d'això vaig tindre la bona sort, com comentava Idoia, no?, d'aconseguir una d'aquestes pràctiques professionals que llança la Generalitat Valenciana. Jo vos ho aconsello molt, que estigueu pendents, vos entereu i vos apunteu. Ens agradaria potser no seguir amb beques, no?, i obtindre un contracte laboral amb totes les prestacions i reconeixements, no?, que tenen els contractes laborals, però la veritat és que ara per ara el mercat laboral valencià no és molt just amb les nostres titulacions perquè ens desconeixen, no? I per sort és una cosa que sembla que està canviant i que esperem canviar ara amb el reviscolament del col·legi. Aleshores, aquesta beca, com m'entré de la beca? Vos escriure al prop i vos envien de les convocatòries de que publiquen cada dia. T'arriba el correu, tu mires, se convoquen beques en la conselleria tal o en la direcció general tal. I ahí t'enteres i tu dius, vale, m'apunte. I mires les bases de la convocatòria, mires per què donen punts i a veure si compleixes. Te presentes i ja ells valoren. També vos podeu entrar a través de la comarca científica perquè intentem publicar-ho ahí. Bé, 2 anys en la Conselleria de Transparència i Participació jo vaig estar al Gabinet Tècnic i a la Unitat d'Igualtat. Per a mi va ser una oportunitat molt bona perquè vaig poder conèixer l'administració, com funciona per dins, i això quan treballes fora de l'administració és molt útil perquè saps com funcionen, quina informació necessiten, quins processos segueixen, a llegir
els seus textos i comprendre-los, no? I bé, jo estic molt contenta i durant aquests 2 anys, com que era una jornada laboral molt còmoda perquè era només de matí, em va donar l'oportunitat de seguir estudiant. Aleshores jo vaig aprofitar i si l'any 2009 fou el més productiu de la meva vida, pues el 2018 fou el segon més productiu de la meva vida perquè vaig traure 3 postgraus en aquest any i un el següent, pense que va ser. Especialització interdisciplinar en violència de gènere, avaluació de polítiques públiques, govern obert i agenda d'igualtat. Una vegada acabe aquestes pràctiques, són de 2 anys i pots renovar-les 2 anys més. Vaig tirar per a renovar-les, però aquest mateix estiu vaig estar en 2 processos de selecció d'Amnistia Internacional i de la Fundació Pau i Solidaritat del País València. Finalment, vaig ser la persona seleccionada en el procés selectiu de la Fundació Pau i Solidaritat del País València i allí m'he quedat i porto des de llavors. Ho he compatibilitzat en altres coses, però abans de contar-vos quines són aquestes coses i com, vos dic què és la Fundació Pau i Solidaritat i què fem. La Fundació Pau i Solidaritat és una ONGD o una ONG per al desenvolupament. Això vol dir que treballem en l'àmbit de la cooperació internacional. Cooperem amb organitzacions populars i sindicals i de base, sobretot d'Amèrica Latina, i el que busquem és promoure la solidaritat internacionalista amb el sud global des del nostre territori. No sé si coneixereu massa la cooperació internacional, però és un sector potent pel que fa a adornar-nos, no? O a l'ocupació de gent de sociologia i de polítiques, però també d'altres perfils, com pot ser, per exemple, els drets, no? Perquè estem molt vinculades al que són la vulneració i la defensa dels drets humans. Què faig com a tècnic de projectes en una ONG de cooperació? Com a tècnic de projectes m'ocupe, com i d'olla, del cicle d'un projecte. I això implica la identificació, la formulació, el seguiment, l'avaluació i la justificació del projecte, tècnica i econòmica. En altres paraules, això què vol dir? És més o menys com el cicle de les polítiques públiques, no? Identifiquem quin és el problema, expliquem aquest problema i quins processos pensem que poden donar-li solució, i això seria la formulació del projecte. La formulació del projecte moltes vegades va vinculada al finançament del projecte, no? Este projecte jo el presente a una administració o a una entitat privada per a que la valore i si pensa que funciona, no? amb el que busquen aconseguir, amb la seva política pública de cooperació, per exemple, em donen finançament per a que faci les activitats que jo he especificat en la formulació. I llavors, com deia Ido, ja depèn de lo gran o lo xicoteta que siga la fundació, ahí ja les tasques se van dividint o no. En el cas de Pau i Solidaritat són 4 persones, 2 en l'àrea de cooperació internacional i 2 en l'àrea d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, llavors jo m'encarregué també de tot, no? I això implica la planificació de les activitats, la convocatòria per a aquestes activitats, el contacte a persones per a que participen en elles, l'organització de l'activitat en si, l'avaluació, el disseny dels indicadors i després la recopilació de fons de verificació que demostren que has portat endavant aquesta activitat i que els diners públics que t'has gastat han anat on havien d'anar, no? I després la justificació per a demostrar-li a l'entitat finançadora que has fet el que dius que anaves a fer i que t'han aprovat que feres. Això què implica? I què implica de cara a la nostra formació, no? Pues una consulta constant de la normativa. Quina llei de cooperació n'hi ha, quina ordre de bases de convocatòries de subvencions, quina és la convocatòria de subvencions específica, què has de fer en cada moment, comunicar que comences, explicar-li quins avanços has aconseguit durant 6 mesos o durant 3, i m'enrotllo un poquet, no? Però bueno, totes aquestes coses. Què faig en concret? Educació per al desenvolupament i la ciutadania global, que pot ser també vos sona educació per a la transformació social, ecosocial o socioambiental. Això de les paraules que ens agrada molt ajustar-les perquè cadascuna té un poquet de connotació diferent de l'altra. Això implica sensibilització, incidència política, identificació d'actors que són subjectes de drets, de responsabilitats, d'obligacions. Acompanyem també a defensors i defensores de drets humans i ambientals quan venen al territori i bé, el que busquem són generar processos de transformació social perquè la ciutadania se senta subjecte de drets i actue com a tal, no? I reivindique pues, o actue per un món més just i millor. I en aquest sentit,
El tercer sector és molt ampli, cadascú de nosaltres tenim uns interessos i unes sensibilitats, pot ser el valencianisme, pot ser el feminisme, pot ser l'ecologia. I ahir teniu moltes organitzacions a les que acudir perquè són les que vos motiven i són les que defensen el tipus de món amb el que vosaltres vos sentiríeu més còmodes, no? I bé, dins d'ací, a banda, també sóc vocal de la Junta Directiva de la Coordinadora Valenciana d'ONGDs, que el que fem som representar al conjunt d'organitzacions d'ONGDs que s'hi sumen a aquesta coordinadora, no? I participem en processos d'incidència per a desenvolupar una política de cooperació valenciana que siga la que verdaderament s'espera, no? Per al poble valencià. I bé, paral·lelament a això, quan la vida m'ho permetia, perquè sóc un poquet remoto, com totes les persones que estem ací, vaig estar treballant també com a consultora de gènere per a altres o per compte propi i he estat professora associada a la Universitat de València. I per a aquestes coses, més o menys és el mateix, no? És molt important tindre interessos específics, ja no només la teva formació, sinó tot això que aprens fora de l'àmbit formal. I després coneixements transversals, com pot ser en el cas l'aplicació de la perspectiva de gènere, no? A mi això m'ha servit molt, o per exemple, parlar valencià m'ha servit molt perquè també és una cosa que es busca. I me vaig a callar ja perquè parlo molt i molt ràpid i molt de temps. Espero haver sigut útil i pregunteu-nos a Idoia i a mi coses del col·legi o la comarca, si voleu. L'últim, perfa, en la comarca publiquem treballs finals de grau de relacionats en la temàtica valenciana des de les ciències socials. Així que, com esteu en els últims cursos, si algú dirà per ahir que no se quede després en un calaix, envieu-me'l. I, bueno, moltes gràcies per estar ací. Quan s'estudiava llicenciatura, pense que aquestes coses no passaven o jo no m'enterava i enhorabona per organitzar-ho. Moltes sí. Gràcies, Júlia. I ara sí, li dono la paraula a Àlex Comés. Bueno, abans que res, agrair a Òscar que me torna a convidar de nou. Jo és el tercer any que participe en la jornada esta de eixides professionals. I la veritat que per a mi és una de les coses que més m'agrada, doncs més enllà de les formacions o les xerrades que puc impartir en altres centres. M'agrada molt perquè al final quan jo estava en la vostra situació, fins a quin de llicenciatura, no tenia molt clar què volia fer i també me sentia un poc desorientat, no?, sobre el meu futur professional. I la veritat és que bueno, sempre que puc ajudar algú, és temps ben invertit. Participar en esta xerrada. Jo he intentat ser el més explícit possible, ¿vale?, de que és de la figura del consultor de comunicació política, del consultor polític. És una labor que no tots som Iván Redondo, ¿vale?, perquè al final consultors del president del govern n'hi ha uns o n'hi ha tres o quatre, sinó n'hi ha que pues, al final som alguns. La meva experiència al final, sobretot treballem a nivell municipal, a nivell provincial, algo, i si tenim sort, pues, treballem per algun partit o per alguna institució a nivell autonòmic. Val? Bueno, al final, com us comentava, vaig intentar ser el més explícit possible i si teniu qualsevol dubte, després en el torn de preguntes, me pregunteu. Bueno, més enllà de la meva formació, que soc llicenciat en Ciències Polítiques, llicenciat en Periodisme, vaig fer un postgrau en Comerç Internacional, però sincerament crec que un dels hàndicaps, un dels problemes, no?, baix el meu humil punt de vista, de la universitat pública i la universitat privada valenciana, és que no se dona una importància, crec que ni mínimament rellevant, a tot el que és relacionat en temes de comunicació política. Jo no sé si de l'any passat a este ha canviat algo, però crec que no donem ninguna assignatura relacionada amb el tema. I al final entenc que per a molts de vosaltres, per a aquells i per a aquelles que teniu algo d'interès en aquest tema és per articles que heu llegit per internet, per llibres que heu llegit, per referències que heu obtès
Y bueno, creo que está comentando Oscar que Nova tiene un nuevo plan, dos asignaturas obligatorias. Me alegre, ya era hora, la verdad. Pero bueno, más vale tarde que nunca. Y bueno, la verdad es que en esas dos carreras, Ciencias Políticas y Periodismo, es de ver es que te ofereixen, almenys des de la meva experiència, uns coneixements generals, globals, que la veritat que són molt valiosos, ja no només en la trajectòria professional, sinó a nivell personal, però és de veres que en el meu dia a dia aplique pocs o molts pocs coneixements que vaig aprendre a la carrera. Per què vos dic això? Perquè una de les condicions més importants per a tots aquells que voleu dedicar-vos al món de la consultoria és que és fonamental llegir molt, i llegir molt de molts camps i moltes àrees, i també tindre un espíritu autodidacta prou important. Perquè és de veres que jo, el postgrau que vas fer, o no estava relacionat amb de la comunicació política, però sí que conec a gent que, bueno, per exemple, que Ido ja comentava, que ha estudiat algo així, realment el dia a dia te requereix d'uns coneixements i unes habilitats que no... que en pocs programes educatius t'ofereixen. Bueno, jo desenvolupe la meva tasca en la meva empresa. Ja fa uns anys vaig obrir una empresa de consultoria que es diu La Base, que oferim els servicis a institucions, a partits polítics, organitzacions i empreses privades. I, fonamentalment, ens dediquem al món de l'estratègia política o l'estratègia, sí, l'estratègia política, l'estratègia institucional i el món de la comunicació. Nosaltres, a diferència d'altres empreses del sector, de València, que la veritat que no n'hi ha moltes, per desgràcia, ojalà fórem molts més. La veritat que nosaltres sempre intentem diferenciar-nos per oferir un servici complet a nivell comunicatiu. És a dir, nosaltres en l'equip tenim integrat dissenyadors, tenim integrat programadors, tenim integrat fotògrafs, videògrafs, sociòlegs, periodistes, politòlegs, per lo que sempre intentem oferir un servici molt més global i que el que ofereixen altres empreses que igual estan més especialitzats en anàlisis polítics o politològics més purs i durs o més a nivell de comunicació, però sense un acompanyament més visual i gràfic. Val? Entonces, el nostre dia a dia, i així estan Raúl Montón i Marta Bordanova, que actualment estan fent pràctiques amb nosaltres, que qualsevol dubte que tingueu o si voleu més informació, ells dos ja m'han donat permís per a dir els seus noms, i si algú vol que els pregunte directament a ells per a que vega que no estic mentint. Al final nosaltres, fonamentalment, el nostre dia a dia se basa en gestionar diferents projectes de clients, tant d'institucions com de partits, com de persones que, de càrrecs públics i polítics, i a través d'una estratègia que marquem amb anterioritat, nosaltres gestionem la comunicació, ja sigui de la institució o de la persona. I ahí està Raúl donant el seu correu. I res, al final, pues, en el nostre dia a dia tenim la sort, la veritat, de que són dies diferents. No és un treball mecànic, perquè al final cada dia passa algo i sempre passa algo. En la actualitat dels nostres ajuntaments i dels nostres partits. I bueno, i jo crec que un poc a mi el que més m'agrada d'aquesta professió, que la veritat que considero que tinc molta sort per dedicar-me a allò que m'agrada, és el dinamisme, és que cada dia passa algo, és al final sempre estàs pensant coses noves, veus un poc com aquelles idees que proposes tu a l'equip de govern, en el cas d'un ajuntament, per exemple, com pues, van eixint, com la gent també agraeix quan ofereixes una informació d'una determinada manera
que la gent valora molt i que és important. I bueno, la veritat és que és un treball molt satisfactori perquè en alguns casos, no sempre, pues veus un efecte, no, immediat o pas immediat del teu treball. I bueno, perquè no me vull enrotllar molt més, sí que m'agradaria donar-vos quatre consells que per a mi són claus per a totes les persones que vulguin ser professionals de la comunicació política o de la consultoria política. Primer de tot, i com han comentat abans les companyes, fer pràctiques i quan més, millor. Crec que així, bueno, a part de Raül i Marta, segurament hi ha alguna persona més que ha fet pràctiques amb nosaltres. Nosaltres tenim conveni de pràctiques gràcies a Òscar, la veritat, en la Universitat de València. I la veritat que és que tenim el conveni i rebem a diverses persones per quatrimestre. I la veritat és que sempre intentem involucrar-los al màxim, que aprenguin al màxim, que ara és una llàstima perquè pues la majoria de l'equip està teletreballant. Però bueno, sempre intentem pues, que al final que la seva primera experiència, en la majoria dels casos, siga el més real possible a la vida professional. Després, hi ha algo també molt important que m'agradaria destacar, que nosaltres, per exemple, de l'equip que tenim actualment, que són 8 persones en el dia a dia, 3 persones han sigut anteriorment estudiants en pràctiques amb nosaltres. Perquè al fi i a la cap, si hi ha una persona que fa pràctiques, que té una bona actitud i que s'agafa un poc a les dinàmiques de treball, quan nosaltres tenim una manca de personal i anem a buscar algú de fora, sempre solem triar a gent que ja la coneguem i ja sabem com treballa. I me consta que ja no, que nosaltres no és que siguem un rar avis, no, en el món, sinó que moltes empreses privades també fan aquest sistema, per això que és un motiu més per a poder fer pràctiques. Després, el segon consell, i que per a mi és fonamental, sobretot per a aquelles persones que tinguin més interès en el part més de la comunicació política, ja no més en la consultoria, sinó més especialitzats en comunicació política, és que intenteu formar-vos que intenteu conèixer i practicar en el major nombre de ferramentes possibles a nivell digital, creatiu i audiovisual. Pues, per exemple, a intentar, encara que siga unes nocions bàsiques, aprendre Photoshop, aprendre a editar vídeos, aprendre el Canva, que és senzill fer dissenys, aprendre a gestionar un WordPress, crec que és algo fonamental perquè al final, com la majoria sabeu, vivim una comunicació digital, una comunicació multicanal i tindre aquests coneixements per a poder desenvolupar aquestes tasques és fonamental per a tota aquella persona que vulgui dedicar-se al món de la comunicació política i institucional. I al final, pues, quan més recursos professionals i tècnics tinguem, pues, més possibilitats tindrem, no, de trobar feina. Després, el tercer consell és tindre humilitat, com ha comentat abans la companya, empatia i sobretot saber escoltar. Cal ser un consultor, cal que siga humil per estar aprenent constantment i mai pensar que ningú és més, evidentment, ni menys que tu, sobretot perquè al final nosaltres ens treballem en molts tipus de persones. Part del nostre treball és escoltar, la segona part, escoltar tant les necessitats dels nostres clients com també les necessitats de la ciutadania per a poder processar bé tota la informació i oferir-la al nostre client. I també és algo fonamental ser empàtics, ¿vale? Tindre empatia ja no sols en els nostres clients, sinó també tindre empatia en la ciutadania i saber que quan una persona li està demanant algo en particular a un càrrec públic,
saber què és el que li està demanant i sobretot intentar empatitzar en ell de per què se ho està demanant, perquè sols així podrem trobar o podrem ajudar a trobar una solució al problema. I ja la quarta, el quart consell, ja per si acabes, que és algo fonamental, que és la capacitat d'adaptació i gestió de la feina. Com he comentat abans, pues, ojalà, al final ja cada un se crea la seva carrera professional com considera, però totes aquelles persones que tenen una agència de comunicació o inclús siguen freelance però tinguen diversos projectes alhora, és fonamental saber organitzar-se, és fonamental saber adaptar-se als temps i el dinamisme que comentava abans, que és el pan nostre de cada dia, és fonamental saber gestionar-lo i que no t'arrolle, i sobretot saber gaudir, no, d'aquest frenesí que és a vegades esta professió. I bueno, jo per la meva part ja m'he acabat, reiterar gràcies a Òscar de nou, a tots els que esteu escoltant. Podeu contactar amb mi a través de totes les xarxes socials, al meu Twitter, al meu LinkedIn, el meu correu també, Òscar, vos el pot donar. I bueno, també he vist que estan així Irene i Wacas, que també van ser alumnes en pràctiques en aquest estiu. I bé, o sea, qualsevol cosa a la vostra disposició. Molt bé, anem a obrir doncs un torn de paraules. No passa res si ens passeu una mica de l'hora. La pròxima sessió és a les 5:30, d'acord? Per tant, tenim encara una estoneta. Hem de fer una petita pausa per descansar tots, però tenim una estona. Abans de començar amb el torn de paraules, deixeu-me que faci una mica de publicitat d'un altre event que farem en breu. El dia 26, el divendres vinent, Josep Maria Vallès, que segurament tots coneixeu perquè heu llegit el seu manual de ciència política, presenta un llibre que acaba de traure a Catarata que es diu Per a què servim els politòlegs? I aquí teniu l'enllaç per a seguir l'acte si en teniu ganes, d'acord? La facultat crec que us ha enviat informació o ho farà en breu, però si no, aquí teniu la informació. Molt bé. Si algú té alguna pregunta, el més fàcil és que aixequeu la mà i jo us dono la paraula. Qui s'atreveix a començar? Podeu escriure les preguntes al fòrum, òbviament, si voleu, però segurament el més fàcil és preguntar. Si vols, Òscar, que se m'havia oblidat, ens anem a preguntar, també comentar, que bueno, jo soc actualment subdirector de Virsan Politics, que és la plataforma de continguts de política i comunicació política en llengua castellana més important a nivell internacional. Vos convide a que la vegueu, a que no la conegueu. També convidar-vos a qui vulgui escriure un article que me l'envie també i el publicarem. Quan acabi la pandèmia, part d'aquest col·lectiu, val, que ho fem de manera desinteressada, organitzem esdeveniments en València. Bueno, realment estem ja en 70 ciutats de tot el món. ¿Vale? Uno d'ells és València, que tinc l'oportunitat de gestionar els esdeveniments en Alberto Aznar. I per altra part, també pues, soc el delegat de la comunitat valenciana d'ACOP, que és l'Associació de Comunicació Política, pues, també que estem tant en Espanya com en els països latinoamericans. I res, convidar-vos a que tant una cosa com l'altra a la vostra disposició per a tot això que vos puguem ajudar. Aquells de vosaltres, a veure, podeu fer pràctiques en el tercer sector amb institucions quan vulgueu, d'acord? A la institució, acostant-vos a ells i realitzant-les. Si, a més, voleu que les pràctiques tinguin un contingut acadèmic, a partir de tercer curs, aquells que esteu fent el doble, i a partir del segon semestre de tercer curs, que esteu fent la doble, podeu fer les pràctiques extracurriculars a ADEIT. Us hem ficat a dalt, en l'enllaç, l'adreça d'ADEIT per a fer pràctiques. És molt senzill, contacteu amb la institució i quan la institució us diu que sí,
Llavors, si voleu, el més fàcil és que contacteu amb mi o senzillament us adreceu a DEIT i en molt pocs dies, menys d'una setmana, molt possiblement, ja podeu començar. Les pràctiques que feu extracurriculars reconegudes a través d'ADEIT figuraran en el vostre títol acadèmic. Ficarà que, a més de, les, de tantes hores de pràctiques curriculars i de tants crèdits cursats, heu fet pràctiques extracurriculars en aquesta institució o en una altra institució. I teniu, per tant, fins a 900 hores per any per a fer les pràctiques. Són moltíssimes hores. Ho repeteixo perquè no sempre és obvi. El curs comença i acaba al setembre. Per tant, aquells de vosaltres que voleu fer pràctiques extracurriculars durant l'agost i començament de setembre encara sou a temps perquè sou alumnes de la Universitat de València. D'acord? Fins i tot els que esteu a quart i ja heu presentat el TFG, continueu sent alumnes fins al setembre. Per tant, podeu continuar fent pràctiques extracurriculars reconegudes en el vostre títol. Hi ha una paraula demanada que la té el 140135. Endavant. Soc Anna Vallès i és per a Raquel la pregunta. Era al respecte, bueno, el primer que m'ha paregut molt interessant la seva trajectòria i volia preguntar-li sobre la beca de la que ha parlat de Fulbright, que diu que fins ella se va sorprendre quan la va rebre i que coses exigeixen per entrar-hi a aquesta beca, per a què t'agafen. Gràcies. Hola, Anna. Bé, gràcies per la teva pregunta. A veure, per aconseguir la beca Fulbright, però també la majoria de les que he ficat a la missatgeria, per una banda, la nota és important en tant en quant la universitat que te vaig acceptar allí, al final la mentalitat dels Estats Units va per nota. Per tant, és prou important. Ara bé, no cal tindre un 9, un 9 i mig, un 10 a la mitjana. De fet, tinc companys que han entrat. Bé, la majoria han entrat a partir de lo que ve a ser 8.0 cap endavant. I la qüestió ahí no està en la nota, sinó sobretot la teva carta de motivació, és a dir, el teu projecte, el per què tu vols fer aquest projecte als Estats Units i no en altre lloc. Fins i tot si és un projecte a nivell local que després vols revertir a nivell de la comunitat valenciana, també hi ha gent que ho està fent en Estats Units per a després tornar i a la seva regió o al seu país. I després, un tercer punt molt important és, bé, a banda d'aquest projecte, el perquè has de fer-ho allí, sobretot haver tingut certa experiència, no necessàriament professional, ja hi ha alguna persona que m'ha parlat per LinkedIn i li està contestant ara, és a nivell de voluntariat. Jo, per exemple, jo també vinc d'una família molt humil. A la Vic Erasmus me n'anir a França fins al sí ofegant-me, però en tot cas el que vaig fer molt va ser voluntariats online, pràctiques online, que al final realment les feia els caps de setmana, perquè com te donen via lliure per fer-ho a la teva marxa, ho feia al cap de setmana. I mentrestant feia el doble grau en els dies de la setmana. I bàsicament és això, són tres pilars principals. Per tant, la nota sí que importa, tant en quant la universitat d'allí va ser la que va fer la criba, però el que importa molt perquè te donen la beca, que al final és el més important, és la teua carta de motivació i la teua personalitat, que sigues una persona que realment el que planteges fer ho estàs fent perquè vols. Moltes gràcies, Raquel. El número 14085 volia fer una pregunta. Endavant. Hola, entenc que sóc jo. La meva pregunta era per Idoia, perquè ha comentat que ella ha treballat en el gabinet, tant en un parlamentari com en el d'un conseller. I, clar, tinc curiositat perquè entenc que som el gabinet de president dels Estats Units, no fem decisions polítiques de gran abast, però em fa la sensació que quan no entres un gabinet com a un assessor de molta confiança pot ser tant com a tasques molt, molt administratives o molt relacionades amb la gestió. No sé si m'enganya o si la teva experiència va ser més gratificant en aquest sentit i vas prendre part en decisions estratègiques. Bé, doncs sí, al principi també tenia un poc aquesta idea quan vaig arribar al gabinet, sobretot en la modalitat de pràctiques, perquè, òbviament, no sé, suposa que avui en dia els que esteu fent pràctiques també conegueu gent que tenen problemes a l'hora de fer pràctiques perquè les tasques no són les mencionades. En el meu cas he de dir que les meves tasques no van ser pràcticament administratives, òbviament, sempre activitat parlamentària i tasques administratives, no com a tal. De fer l'activitat parlamentària té una vessant administrativa, purament.
però en principi no. En principi jo, pràcticament totes les tasques que he fet han sigut adherides i totalment lligades al perfil. En aquest cas, quan vaig fer les pràctiques professionals, me dedicava fonamentalment al... De fet, quan jo vaig arribar a gabinet, jo anava en pràctiques curriculars pel gabinet tècnic i me van donar a decidir si volia fer-les pel tècnic o pel polític. Jo vaig triar el polític i efectivament vaig fer aquestes tasques. M'encarregava fonamentalment de donar resposta a preguntes parlamentàries que formulaven al conseller d'Educació, sol·licitud d'orientació, que òbviament al final acaba sent una tasca molt, molt administrativa també, i inclús me donaren part de la feina a l'hora de revisar i donar idees per a construir argumentari i discursos polítics. Quan vaig estar en el Senat, el mateix. Jo en el Senat m'encarregava un poc de tot, perquè al final, com vos contava, érem un grup molt xicotet de treballadors i d'assessors i també de senadors, en aquest cas perquè érem dos. I al final nosaltres érem dos senadors, dos persones en pràctiques i un assessor, diguem, titular. I la veritat és que treballàvem en un equip pràcticament molt homogeni. No hi havia com a tal a l'hora de les tasques una diferenciació per estatus, no? En el Senat ens dedicàvem, de fet, fonamentalment ens dedicàvem a fer argumentaris, cursos per a les intervencions parlamentàries i sobretot i la part un poc més densa va ser tema de pressupostos generals de l'Estat que, de fet, ens van pillar, bueno, de fet, no van ser aprovats perquè van ser de la primera etapa del govern més recent de Pedro Sánchez. I, bueno, era una feina molt, molt dura i molt àrdua, la veritat, un mes simplement esmenant pressupostos. Jo crec que ahí va ser un poc la encreullada màxima. Però més enllà d'això, jo, la meva experiència personal, tant en pràctiques curriculars com en beques professionals, com en contracte en pràctiques remunerades, en temes parlamentaris, ha estat molt bona i amb molt poca càrrega de tasques administratives. Mentre algú pensa alguna pregunta alternativa, Olats vol fer les pràctiques amb tu, Idoia. Tinc la sospita. Està bé que us postuleu, aprofiteu. Bueno, simplement era per demanar-te informació sobre les pràctiques que has estat comentant al llarg de la teva ponència, per, no sé, perquè m'interessa. Sí, te referixes a les pràctiques, entenc, tant en Senat com en... Com en sí, conseller. O en seu parlamentària o ja en la Fundació Nexe o no sé, per informar-me un val, poc. Bueno, pues un poc. Jo, de totes maneres, si vols, li demanes a Òscar el meu correu electrònic i podem aprofundir i podem mirar-ho. Ara mateix, en la meva entitat, on treballo en Fundació Nexe, ara mateix estem un poc ja a tope d'estudiants en pràctiques. De fet, per així estaran Eric Padilla, Adrià i Maria José Calabuig, que de fet Maria José està fent pràctiques en extracurriculars. Ha estat amb nosaltres des d'octubre fins a març, vull dir, un període molt gran i molt bé. Ara mateix no tenim ja més espai per a pràctiques, però a partir de maig-juny tornem a estar oberts tant a pràctiques curriculars com a extracurriculars. Ens podeu contactar, jo si voleu us passe el correu per ací per el chat, el correu de l'entitat, i per ací em podeu contactar per a qualsevol consulta sobre pràctiques o sobre qualsevol altre aspecte. També comentar-vos, aprofitant, i ara recapitule, que també a Fundació Nexe tenim un espai per a publicar articles. Nosaltres donarem difusió. De fet, en aquest cas, parleu directament amb Òscar, perquè de fet ell també forma part del lab de democràcia i participació de Fundació Nexe i ens agradaria també comptar amb les vostres reflexions i amb els treballs que pugueu anar fent durant el grau i transformar-los en articles. Podeu accedir a Fundació Nexe i veureu tant els laboratoris en què ens estructurem. Tenim Economia Valenciana, Identitat i Cultura, Feminisme i Democràcia i Participació. I per altra banda, a l'hora de fer pràctiques, i recapitulant el que comentava Olats, a l'hora de fer pràctiques en el Senat sí que va ser una qüestió ja més interna. Vull dir, jo arran de les pràctiques que vaig fer en el gabinet del conseller d'Educació, bueno, pues vam continuar el contacte, no? I quan van iniciar aquesta necessitat de tindre una nova persona en pràctiques, o eren pràctiques remunerades, me van contactar i jo vaig mirar el currículum. La primera volta no vaig accedir. Va accedir la que després seria una de les millors amistats que he fet en la meva carrera professional. I en la segona volta que vam fer ronda d'entrevistes vaig poder accedir. En aquest cas és una qüestió ja més interna. Jo te recomanaria que directament escrivires al correu, que jo ara mateix no el tinc en el cap, però pues el podré passar, de compromís en el Senat, que és on jo vaig fer
aquestes tasques perquè sí que de tant en tant busquen estudiants o acabats de titular en polítiques per a fer una estada de 6 mesos, més o menys. Treballeu des de València, generalment des de casa, i un parell de voltes al mes aneu a Madrid. I més enllà d'això, no sé si amb això he resolt un poc els dubtes, perquè la resta de pràctiques que he fet han sigut el que us comentava també en Júlia, a través de les pràctiques professionals de la Generalitat que puntualment convoquen en les diferents administracions i conselleries. Dir-vos que el que ofereix Compromís ho ofereixen també la resta de partits polítics. No és només Compromís el que té un sistema de reclutament a partir de beques i pràctiques extracurriculars. Per a aquells de vosaltres que tingueu interès en la trajectòria europea, també podeu optar per a beques per fer les pràctiques en els grups parlamentaris al Parlament Europeu. Hem tingut alumnes. Per tant, el rang d'experiència que es pot obtenir amb les pràctiques és molt, molt ampli i abasta moltíssimes institucions. Javier Lahuerta ara ho estava dient també. Parlarem amb Javier d'aquí una estona. La Comissió Europea també. No? D'on se podria optar a les pràctiques en el Parlament Europeu? Investiga un poco i si no, me escribes. Però jo crec que Javier ja te ofrece pistes i Raquel també. O sea que ja tienes por ahí más pistas de para dónde tirar. Deixeu-me acabar només, jo crec que ja és moment d'anar acabant, amb dues consideracions finals. Una és la importància de tenir el vostre currículum online i de crear xarxa també online. Molts de vosaltres no esteu familiaritzats amb LinkedIn i potser us fa una mica de vergonya obrir un perfil a LinkedIn perquè encara no teniu ni el títol ni experiència professional, però això és indiferent. Jo us animaria que obriu un compte de LinkedIn i que busqueu a professors, a col·legues. Raquel està a LinkedIn, feu-vos amics, feu contactes a partir de LinkedIn. LinkedIn us permet mirar els currículums i les trajectòries de molta gent que ha fet coses que potser vosaltres voleu fer i us permet veure com arribeu a com podeu arribar a diversos llocs. Raquel, volia dir alguna cosa. Endavant, endavant. Sí, volia afegir ahir que justament fer-se LinkedIn no passa res si encara no teniu experiència o fins i tot no heu acabat la titulació, perquè una cosa que és molt útil i que en la meva experiència de gent que conec sí que ha servit és el fet de que tu envies un missatge privat a una persona que t'interessa el seu perfil i dir-li: hola, mi situació és esta, l'actual, soy estudiante, però m'interessaria simplement saber què habilidades són necessàries perquè me gustaría aprender. I a partir d'ahí, bé, aprens d'aquestes persones o fins i tot mai se sap, pots establir-hi contactes. O sigui, sempre és una primera presa de contacte molt interessant. I com diu Àlex, també Twitter. Però sí, sí. En efecte. I no tingueu vergonya a contactar amb antics alumnes. Raquel ho ha dit abans. Qui us pot donar millors pistes sobre com accedir a una beca al Parlament que un antic alumne de la facultat que ha estat amb una beca al Parlament? Ell va passar pels mateixos problemes que vau passar vosaltres en el seu moment i segur que empatitza i us dona tota mena de pistes i detalls. Per tant, busqueu gent que està llocs on voldríeu estar i pregunteu-los com ho han aconseguit. Aquesta és la lògica de LinkedIn. La segona qüestió també ha sortit abans, però és important que ho recordi. La ciència política de la Comunitat Valenciana encara és molt desconeguda i és important fer un treball d'acció col·lectiva a través d'entitats com associacions com a APAPOL, si voleu, però sobretot a través del Col·legi de Politòlegs, que ara està intentant reprendre la seva marxa després de molt de temps parat. Per tant, col·legiar-se o vincular-se amb els col·legis és una molt bona manera també de donar a conèixer la professió i d'anar a roda de gent que ja està treballant pel reconeixement professional. Àlex volia dir una cosa més. Endavant. No, res, una pregunta que n'hi ha ahir, pues, preguntant que a què se dediquen els estudiants que fan pràctiques en la nostra empresa. Pues fonamentalment, nosaltres diguem que distribuïm les tasques dels estudiants i les estudiants en pràctiques en dos. Per un costat, de manera conjunta amb ells, se li assigna un treball de pràctiques, és a dir, pues,
fem una xuteta xerrada on ells, cada persona, pues, ens explica un poc quines són les seves inquietuds i a partir d'ahí se li designa un projecte que nosaltres el tutoritzem, no?, per a intentar també que vagin un poc desenvolupant-se en aquest món professional. I per la segona part, ells fan tasques diàries de consultor de comunicació política. Pues, preparen alguns informes, treballen discursos, gestionen els missatges de xarxes socials, fan notes de premsa, vamos, que fan les tasques que qualsevol persona contractada de l'empresa o jo, evidentment, fem en el nostre dia a dia. Molt bé. Doncs jo crec que ja són gairebé les 5:15. Fem una petita pausa aquí i a partir de les 5:30 ens retrobem per parlar d'administracions públiques i oposicions a les administracions públiques, carrera acadèmica, etc. Moltes gràcies, Raquel, Idoia, Júlia, Àlex. Un plaer tenir-vos. I, en fi, molta sort en les vostres carreres professionals. Amb alguns puc coincidir més, amb altres menys. I fins ben aviat. També molts anys també per vosaltres, els que esteu seguint-nos en aquesta cerca de formació professional i experiència de cara al futur. D'acord? Moltes gràcies. Fins aviat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.